Plats de pop com aquests formen part dels arguments que han convertit en un èxit la festa de Sant Froilán i ja van 20 anys de celebracions. Durant un cap de setmana, la gastronomia i la cultura gallega converteixen la plaça Major de Nou Barris en una cinquena província de Galícia. Aquí ves a persones que s'emocionen. Aquí ves el símbolo de la bandera, para nosotros es todo, es nuestra tierra, representa a esos gallegos que estamos emigrados, a los gallegos que se quedan, que están en Galicia. La festa ha crescut tant en els 20 anys d'història que ara es calcula que passen prop de 50.000 persones per la fira, de les quals un 40% de procedència gallega. Después de venirme a llevar aquí 30 y pico de años, pues yo he venido desde la primera. Yo soy de la provincia de Lugo, ¿no? Y entonces, pues como es la feria de Lugo, la fiesta de Lugo, pues entonces tengo que venir cada año. Aunque no sean gallegos, nos gusta igual. Y cada año venimos. Tomamos lo que nos apetece y ya está. Y tan a gusto, pasamos un ratito bueno y ya está. Més enllà de les actuacions i la gastronomia, Sant Froilán també és solidari. L'any passat es van recaptar 3.200 quilos d'aliments. Enguany s'han recollit 2.000 en un dia i s'espera arribar als 5.000.